Hola a tots i totes, benvinguts, sóc Riotaro61 i avui vull presentar-vos una nova secció del canal. Aquesta nova secció del canal, com bé indica el nom, és una secció dedicada als jocs de recreatives, jocs dels anys 90 i 80, aquests jocs que es curaven les nostres butxaques quan érem més xicotets, quan érem nens, bàsicament entre 10 anys, 15 anys, i que es passaven quasi tota la tarda, vesprada, ficats dins d'una sala recreativa del poble, de la ciutat on vinguéreu. El primer joc que he volgut triar és el Tumble Pop. El Tumble Pop és un joc que va eixir a partir de l'any 91, al principi dels anys 90, i va ser desenvolupat per la companyia Data East. Per molts és una obra de culte. Per mi és un dels meus videojocs preferits, sobretot perquè no sé, tenia un aire a Caçafantasmes, a l'Snow Bros, que va ser molt criticat perquè deia que copiava molts elements de l'Snow Bros. I bé, el joc és simplement un joc de plataformes en el que havíem d'aspirar a una mitjana de fantasmes o de monstres que anaven per tota la pantalla, i simplement els havien d'aspirar a tots i anar enderrocant-los fins que no quedara ningú i així poder passar al següent nivell. Els personatges eren de tot tipus, depenent de la pantalla que foren. El joc està dividit en diverses parts del món, com el Japó, com l'Antàrtica, els Estats Units, en Brasil. Pues cada enemic tenia una forma diferent depenent d'on jugares, però gairebé quasi tots tenien el mateix patró. Era un joc difícil, era un joc que fins que no li agafaves el puntet costava avançar, no era per a res depressiu, o sea, sempre podies avançar i cada cíndures que tiraves doncs podies arribar una mica més lluny, fins que agafaves el codi de tots els patrons. Jo mai vaig poder acabar el joc en 5 duros, mai, inclús ara, si vull acabar-lo en el MAME d'utilitzar 2-3 crèdits com a mínim. I bé, doncs comencem en aquesta nova partida i a veure com se mos dona. Bé, comencem la partida, lleguem el joc. Arrancant. Bé, com podeu veure, només un crèdit. I comencem. A mi m'agrada sempre començar des de l'Egipte, perquè el jefe final és prou difícil, a banda de que les lletres es poden aconseguir prou més fàcilment, diguem, completar totes les lletres en el primer que trobes en este món. Els primers nivells, com podeu veure, són prou fàcils. Continuem, segona pantalla. La pila aquesta el que es dona és més potència de succió. Això fa que puguin succionar més ràpidament els enemics. Els enemics que apareixen en forma de fakir escopixen foc, de vegades poden ser molt emprenyadors. Quan veieu que comença la butxaca, el que és la càrrega darrere, a pitar, és que els enemics volen sortir fora i esclatarà si passa molt de temps i es llevarà una vida. La jarra que m'acaba de carregar ara mateix, el que fa és va traient més enemics a la pantalla. Aleshores se li ha de llançar els enemics, en un principi que sempre en dos enemics ja sobra, i així me la carreguem. Pronte. Primer enemic, primer jefe. Esta, la complicació que té en un principi és que llança com boles de foc, es mou molt ràpidament i trau prou enemics en pantalla. Així que sempre ve molt bé agafar-lo al principi perquè té pocs tocs de vida. Bon, primer món finalitzat. Ara anem a França. Aquí els enemics, com deia al principi, veus, en aquest cas són com robots. No sé molt bé en què es van basar per caracteritzar-los així, però a França hi ha robots. Així que bé.
vinga. 2-2. També al principi, com deia, al principi que damunt les pantalles són ser prou fàcils. A partir de la tercera o quarta pantalla és quan comencen a complicar-se. Let's clean up. Ara no hi ha una gerra, bueno, la gerra en aquest cas és com de cristal i com podeu veure, amb dos tocs me l'ha carregada. Ja tan sols ens falta la P per aconseguir i així entrar a un bonus, una pantalla de bonus i aconseguir una vida. Let's clean up. Pues la complicació puja una mica ja perquè la gerra està baix de tot i no és tan accessible com pot ser. Ui, aquí he tingut una conya. Veus? Ja tenim el tumble pop fet. I així és que es donaven, bàsicament són punts i una vida. No sé per què, però sempre que aconseguis una vida pronta, en la següent pantalla me la solen llevar. No sé per què. Let's clean up. Següent. Veus, aquí el nivell és una mica el més complicat. S'ha d'anar sempre amb molta precaució, no es pot anar molt ràpid en este lloc, és a dir, quan balles a la ligera se te mengen de seguida. Aquest monstre també és una mica complicat, sobretot pel patró dels enemics que va llançant aquest tipus de mans, que van fent girs, però no mai agafat el patró de com va. Següent país dels Estats Units. I aquests enemics són una mena de pols, són una mena com de mocs i, bueno, escarabasses de Halloween. També hi ha uns altres enemics, que són els que llancen coses, llancen com una mena d'àcid, que són els personatges japonesos, els Kappa, que són com una mena com de tortuga calva, que, bueno, que apareix en els rius i bé, no diré més perquè no sé més sobre este personatge. You did it. Let's bring up. Podria haver anat per l'altre costat. Mira, aquí ja apareix l'enemic aquest del capa que comentava, la mena de tortugueta esta. I bé, no. Aquestes pantalles estan molt bé perquè pots agafar un bon grapat d'enemics, llançar-los des de dalt i van fent cadena de morts. Let's clean up. Els colpers de vegades donen una mica d'emprenyo, perquè quan estan en remolino, com ara, i llances una bola d'enemics, la poden bloquejar. Aleshores, fa una mica de ràbia, eh? Quan tens una bona bola i penses que carrasarà tots els enemics i aquest de la talla. Let's clean up. De per sac ara mateix tots. Ara mateix. Vinga, va. Ja està. Ja només em falta la P. L'aconseguiré? No l'aconseguiré? Mataran abans
el comandament fa de vegades de les seues. Però és que tenim sort de que quan se desconnecta el comandament de la 360, de l'Xbox 360, es reinicia ràpid, però... però fa una mica de por. Pel fet és que, com veieu, va traient enemics i va pujant des tentacles a veure si t'enganxen. I per ara està conquistant-me un poquet. Ei. Vinga, va, tres toques. Que conya. No va matar de miracle. Sé el que passa quan arrisques molt. Bueno, també hi ha un límit de temps. Si no mates, si no acabes la pantalla en un temps, diguem, apareix com una mena d'enemic que va perseguint-te per tota la pantalla i si el toca el mata. En aquest cas he tingut prou sort. Ui, tres monstres que em maten. Tot un miracle. Thunderpop! Brasil! Let's bring up! Hosti, el puto comandament de merda. Caguen Denia. Disculpeu-vos de Denia, però és un costum de dir ese taco. Sobretot els que són de la part de la cap. No és res contra vosaltres. Da. Uf. M'he comprat un adaptador d'estos per connectar un comandament de l'Xbox 360 a inalàmbrics i va com el cul. I va com el cul. I això que és l'oficial. A la una menys. Musicón. El mando... Déu, me cago en Denia. Disculpeu de nou els de cine, hauré de canviar de taco. Ai! Ara ha sigut cagada meua. Doncs jo crec que fins aquí arriba. Fins aquí arriba. Mare de Déu. Que partida més trista. Però que tristor de partida. Doncs bé, com podeu veure, tampoc és que siga molt bo jugant a este joc, sobretot també si el comandament està donant-me problemes. I bé, fins un altre... un altre episodi de amb un crèdit, que la següent setmana, si puc, faré del Puzzle and Action de Sega. Un joc molt bo i que faig de ser prou diners jugant a ell. Vinga, fins una altra...